El casal de Sant Pere recupera aquest dissabte els tradicionals pastorets, la proposta teatral de cada Nadal, aquest any segons la versió de Josep Maria Folch i Torres. Una iniciativa de les companyies Pam Teatre i Collonaca, amb la col·laboració dels veïns de l'antic poble de Sant Pere, que proposen uns pastorets col·laboratius per invertir en la renovació de la popular Sala Crespi. I hem creat aquests pastorets col·laboratius i participatius. La finalitat d'aquests pastorets també és per recaudar fons, de poder tenir doncs, tesoreria per poder doncs, endegar una campanya de modernització. Després d'acollir les versions d'altres anys del Ganàpia i Cigronet, els ocupa pastorets o aquest any no fem pastorets, el casal de Sant Pere opta ara per la versió més clàssica de la representació típica del Nadal. Llavors sí que aquí al casal s'han fet tots els pastorets. I aquest any, per recuperar aquest esperit nadalenc, ens fa il·lusió recuperar els de Folch i Torres. Els hem retallat una mica, els hem adaptat, tot el principi i el final és diferent. Hi ha 4 o 5 cançons que canten el jovent. A més, doncs, l'Andrea i el Pep ens han preparat unes coreografies xulíssimes. Vull dir... És una obra que fa Nadal i que aquí a Catalunya se sap molt que per Nadal es va al teatre, es fa activitats culturals i que vinguin, que els esperem aquí, amb moltes ganes. En escena es tornarà a veure l'eterna lluita entre el bé i el mal, emmarcat en la tradició d'explicar un drama rural, però presentat d'una forma còmica, amena i divertida. El Lluquet és més així, entremaliat, diguéssim, més avispat, i sempre està fent-li la trabanqueta al Satanàs amb els seus plans, i és un personatge bastant atrevit i molt xulo. Podríem dir que el Lluquet és el protagonista, i el Rovelló és com l'amic del prota, però quasi sempre l'amic del prota és el més graciós, és molt poruc. Sóc el dolent, sí, sí. El que passa que sempre hi ha un àngel per allà que m'ha estat tocant una mica els nassos sempre i no em deixa acabar de fer. I aquest, en Lluquet, unidó també. Els pastorets és la tradició de Nadal del teatre amateur més arrelada a pobles i ciutats de Catalunya. A Sant Pere, més de 100 persones en escena representaran la versió més clàssica del naixement de Jesús. Unes funcions que arrenquen aquest cap de setmana a la Sala Crespi i que repetiran els dies 25, 26 de desembre i 6 de gener a les 8 del vespre i els dies 7 i 8 a partir de les 6 de la tarda.